L'objectiu és simple, qui faci més punts guanya, i està format per 3 tipus de cartes. Una són les grogues, que són les que a la part de dalt tenen els dibuixets dels diners, i els diners representa els punts, no? És a dir, qui aconsegueixi més punts, que aconsegueixi més diners d'aquestes cartes grogues, al final de la partida serà qui haurà guanyat. Després estan les cartes taronja, que són les cartes d'acció, és a dir, les cartes per les quals interactues en la resta de jugadors, i finalment tenim les verdes, que pràcticament s'utilitzen una vegada finalitza el joc. Entrem en més detall. Comencem per les grogues. Les grogues són les cartes més abundants del joc que representen diferents oficis i cada carta té un valor diferent, jo que sé, un valor d'un punt, de 3 punts, de 6 punts i s'ho representat en euros, el dibuixet que veieu a dalt. Què passa? Que hi ha més d'una carta que són iguals. Si tu aconsegueixes una parella, la pots guardar i el valor d'aquests punts ja és teu fins al final. Per una altra banda, les cartes taronges van acompanyades d'un text i descriuen l'acció que pots fer. Per tant, s'hauran d'utilitzar en estratègia. I una curiositat que m'encanta d'aquestes cartes és que el text té una relació en l'ofici que hi ha a la carta. Per exemple, la carta de la buròcrata. Tothom sap que quan vas a fer un tràmit burocràtic t'estàs un munt d'hores, no? Te pots estar tot el matí. Pues bueno, si tu tires la carta de la buròcrata, el jugador que tu tries s'estirà una ronda sense tirar. O, per exemple, el terrissaire, que està allí girant en la terrissa. Per tant, si toca la carta del terrissaire, el que hauràs de fer és passar una carta al jugador del costat. I així, també, com que gira una mica el torn, no? Va girant més. Enteneu el concepte és que està tot super ben pensat, és que finalment trobem les cartes verdes o cartes especials. Primerament, trobem l'esmolet. Una vegada tu tires l'esmolet, s'acaba la partida. És a dir, la intenció de quan tires l'esmolet és que tu creus que tens més punts que la resta. Però no s'acaba aquí la cosa. Perquè si algú té la carta de la prestadora, abans que s'acabe la ronda, encara que hagués tirat l'esmolet, podràs agafar una carta de cada jugador. És a dir, l'esmolet marca la fi del joc, però qui tingui la prestadora encara podria robar alguna carta. I aquí és quan arriba la meua carta. Qui tingui la meua carta anul·la tant l'esmolet com la prestadora. És a dir, si algú ha tirat l'esmolet i un altre més té la meua carta i li tira damunt de l'esmolet, el joc segueix, perquè sóc un tocacollons. Ja està, és així la cosa. Ara bé, una vegada s'hagi tirat la meua carta, tant la meua com la prestadora, queda totalment descartat. S'eliminen de la partida, queden fora, completament out. Durant el joc anirem plegant les cartes i anirem tirant. Una vegada s'acaben les cartes aquestes del plec central que anem agafant, les que haurem tirat nosaltres, les barrejarem i les tornarem a ficar al plec central per a seguir agafant. Inclosa, evidentment, l'esmolet, perquè si no el joc serà infinit. El joc s'iniciarà repartint 5 cartes cadascú i tirarà o bé el jugador més jove o bé el jugador que ha guanyat la partida anterior. Durant el teu torn podràs guardar-te les parelles que tingues o tirar una carta d'acció si vols. El torn se t'acaba una vegada agafes una carta del plec central. A la mà només podràs tindre un màxim de 7 cartes. Per tant, el moment que tu passis de torn i vagis a agafar una carta, t'has d'assegurar tindre'n 6. Si no en tens 6, hauràs de descartar-ne i agafar la del plec central. A banda, i que no compten, tindràs les teves parelles guardades. Bé, què us ha semblat? A mi m'ha semblat un joc molt divertit i que penso jugar amb els meus amics i la meva família. Això és tot. Per tant, mos parlem. Així que, au! Adéu-siau! Adéu!